Del 2 al 10 de març tindrà lloc la desena edició de la Panda Raid al Marroc, una cursa on enguany hi participen 350 vehicles. Manuel Gordo i Quique Espuny són dos dels participants. Il·lusionats, ens expliquen que després de 2 anys de preparació, el seu objectiu és poder acabar la cursa. És poder marxar el dia 2 i tornar pues, nosaltres sencers i el cotxe també i acabar la prova. El recorregut que realitza sempre amb un Fiat Panda o Marbella consta de 7 etapes amb sortida des de Madrid, inici al llac Mohamed i arribada a Marrakeix. La prova és llarga i és dura, i això sí que no mos enganyen perquè ja ho saps abans d'arrencar. Lo que té és que pues, bueno, hi ha etapes que són moltes etapes d'enllaç, que rodes molts de quilòmetres per carretera, i després tens els trams cronometrats. Hi ha rally de regularitat dintre, i després tens també watpoints, que has d'anar buscant en navegació i tal. Les jornades són entre 8 i 10 hores. La Panda Raid destaca per la seva vessant solidària. Enguany donaran en diners l'equivalent a la contaminació de cada vehicle i així ajudaran al desenvolupament de 2 cooperatives apícoles. El que fa l'organització de Panda Raid és que mos calcula més o menys el diòxid de carboni que produïm durant tota la prova allà baix, i ho recalcula una fórmula passant-ho a euros, ¿vale? I cada vehicle hem aportat el que nosaltres anem allí a cremar en CO i ho donarem per aquest projecte que hi ha mig ambiental. En poc més de 15 dies sortirem de dubtes i sabrem si Manuel Gordo, Quique Espuny i el seu Seat Panda han aconseguit el seu objectiu.